estimant el bruixot. Lluitant per trobar algú a qui estimar, però em sento sol i perdut. Trencant les barreres penso arribar, penso trobar-te a tu. Com una visió t'has presentat aquí, m'has captivat lentament, una aparició que envia el meu destí. Ets el meu pensament, i no ho entenc, el cor em batega extasiat. Serà potser que en un moment tu m'has embruixat. Sembla que he trobat nova llibertat, les forces per oblidar tot el que he plorat. Sembla que podré estimar també. Solitud vull fer-te fora, arriba ja l'hora en què sobreviuré i cantaré. La fi del viatge. No es pot acabar! Si ara et morissis, de què haurien servit tots aquests anys? Quina pena que em fa. Però, per desgràcia, els bruixots normals no poden controlar la força d'un instrument tan potent. Potser ni el mateix Orphan tindrà aquesta capacitat. Gladiogos, digue'm què et passa! Eh? On vas, Dortin? Aguanta! No et rendeixis! Gladiogos, no! Però què dimonis fas, ara? Corre, fugim d'aquí! Això és massa perillós. Ens pot passar qualsevol desgràcia si ens quedem aquí, que no ho veus? Ajuda'm, Vulcan! Traguem-li l'espasa! Però quines bestieses dius? M'has sentit o no? Fugim ara mateix! Ajuda'm a treure-li! D'acord. Li sento el cor! És viu! El Gladiogos és viu! Què has dit? Encara és viu, però el cor li batega cada vegada amb menys i menys força. Si continua així... Orphan! A la meva mà! Childman. Azalea. L'única cosa que he aconseguit és fer-te patir, Azalea. Tot ha estat culpa meva, només culpa meva. No vaig saber entendre el que senties per mi, Azalea. Jo he estat el causant de tot. Perdona'm, sisplau. No és veritat. No diguis això. No permetré que et moris. Perquè per mi ets algú. Per mi ets algú massa important. Què vol fer, ara?
Azalea! És bruixeria blanca. Vol intercanviar una altra vegada la seva ànima amb la del Bloody August. Què fa? Però si el Bloody August està a punt de morir-se! Si ara fa aquest intercanvi, l'Azalea perdrà la vida. M'he embrutat amb una culpa que no mereix en absolut el perdó. Però, com a mínim, et salvaràs tu. No ho facis, no, Azalea! Oh! No, Simon, no! Per què ho has fet? Des d'aquell dia, només he viscut per intentar salvar-te, Azalea. Però ara prou. Ara hem d'acabar. No, Simon, no ho permetré de cap manera! T'he pogut retrobar. Encara en plena consciència de mi mateix. M'omple una gran alegria. Sortiu, espades blanques de llum! Kirin Angelo! Una escena molt maca. Però ja n'hi ha prou, jo us salvaré amb aquesta espasa! No, quiet, Kirin Angelo! No faci servir aquesta espasa. Simon! Però què? Deixeix-te ara! Malla de llum! Ah! Ara et travesso porta dels cels! Però què pretén? Ah! Orphan! Mestre, alerta! Si tantes ganes en tens i et pots morir, però t'esperaràs que t'hagi tornat a la teva forma! Sóc un home molt afortunat, però... No vols que la faci servir i que lluitem? Doncs lluitem! Apareix, espasa demoníaca! Pareu! Ja n'hi ha prou! No vull que us hàgiu d'enfrontar. Tot ha estat culpa meva i us demano que pareu. Azalea! Moltes gràcies, Kirin Angelo. Però la responsabilitat és meva. I jo hi posaré fi amb les meves pròpies mans. Adéu per sempre. Adéu, estimat. Germanet meu.